El ple extraordinari de dijous, dia 19, va aprovar la creació d'una escola de dansa municipal, que estaria ubicada a l'Escola Mil·lenari. De fet, es tracta de formalitzar el que ja fa més de 10 anys que existeix dins el centre escolar i que dona servei a una vuitantena d'alumnes i exalumnes. La creació de l'Escola de Dansa Municipal suposarà dos avantatges. D'una banda, obrir l'oferta a tot Cardedeu i d'altra banda, que sigui homologada. Va ser la mateixa directora del Mil·lenari la que ho va explicar al ple. El que ho està fent per plaer, per esplai, per gaudir-ne, té aquesta possibilitat i per l'altra s'ampliaria l'oferta per tal que després els alumnes, bueno, nois i noies del poble, que seria obert, tinguessin la possibilitat, si els agradés, de continuar aquests estudis. És a dir, nosaltres donaríem fins al grau elemental. El punt va ser aprovat per unanimitat. El ple també es va fer l'aprovació definitiva de la modificació de les ordenances fiscals reguladores dels tributs municipals, després de desestimar les al·legacions presentades. Gent pel Canvi volia rebaixar l'IBI i Esquerra Republicana proposava, a més de la rebaixa de l'IBI, una modificació referent a la taxa de clavegueram. Aquests dos partits, sumats a la CUP i el PP, hi van votar en contra, mentre que el PSC i Iniciativa es van abstenir. Això va provocar un empat. Es va fer una segona votació, que també va quedar en empat, i per tant es va haver de recórrer al vot de qualitat de l'alcaldessa, que, com està establert, fa decantar la balança. Vots en contra. 3 i 3, 6. I abstencions.